La última consulta. Jaume. Jaume, sisplau. Hola. Bona tarda. No, mal, hem de ser pragmàtics amb aquest home, és britànic i és pragmàtic sempre. De fet, aquí, jo m'he perdut l'unitat de la conversa, per tant, potser ho has dit, eh? L'entorn ha canviat. Ha romput Podemos, Ciutadans puja i, per tant, crec que seguim mantenint una miqueta la mateixa estratègia. De fet, l'assemblea ha estat un èxit. A nivell de poble, convencem. Hi ha alguna mena d'estratègia, hi ha alguna mena d'idea d'acostar-se al món econòmic, perquè el món econòmic realment no s'acaba de sortir. Jo soc empresari i jo veig que no es mou massa bé. Però és un món que té molt d'interès realment en l'independència. Doncs, des de l'assemblea, com es pot acostar aquest món? Perquè els determinats missatges, determinats discursos, com el Centre Català de Negocis o com alguns que senten aquí a vegades, es fan molt més arriba. És un món una miqueta més complex d'entendre. Però realment, si amb aquest escenari canviant, si no ens acostem al món econòmic, això de la independència no ho continuarem. Com ho plantegeu? Nosaltres tenim una sectorial que es diu empresaris sobre independència i que fa molts altres. Més, et diré més, el 99% d'alguna empresarial català, per sort el teixit empresarial català és petita, mitjana i microempresa. I aquesta està pels consells, eh? Aquesta sí, el que estan en contra són bastant les grans empreses, però n'hi ha molt poques. Ara bé. En el món mata el metall. El 80% de les empreses manufactureres de Catalunya treballen per CEA. CEA tenia el president, d'acord, que forma part d'una determinada productiva. Són un dit de la imatge de Simbats. No estan pel curs. No, és una cosa que és sèria, perquè estem parlant de molts llocs de treball. I quan parles de tecnologia a la gent l'espanta el lloc de treball. Aleshores, com podem, el centre de valor, jo els empresaris els conec perquè el discurs és molt complex de vendre, el centre català de negocis. Com es pot generar un debat en aquest sector empresarial per donar-li confiança? Són dues coses que m'estàs plantejant diferents. Una cosa és el món empresarial, l'altra són els que treballen per a grans empresaris. Jo entenc que són dues coses diferents. És a dir, del món empresarial, nosaltres tenim una sectorial d'empresaris que ha fet moltes presentacions i que fa molta feina. Jo sí que et puc dir que la petita i mitjana empresa estan pel procés perquè he parlat en les pimes, amb la SECOT i he parlat. Una altra cosa són les grans empreses. Els empresaris, personalment, el dia 27 de setembre tindran el mateix poder que nosaltres, tindran un vot. Aquesta és la realitat. Una altra cosa és els que treballen. Els treballadors d'aquestes empreses, escolta'm, els treballadors d'aquestes empreses, se us ha de dir què passarà el que ha passat amb tots els processos d'independència que hi ha hagut al món. Que els empresaris en principi han estat en contra, però després han passat. Quan han vist que la cosa anava i que ha funcionat, s'han passat. Igual que han fet els bancs. Els bancs no es pronuncien, perquè els bancs no es pronuncien. No es pronuncien els bancs. I què han passat de tots els països que han aconseguit la independència? Que han fet exactament igual, han intentat, com aquí, nedar entre dues aigües i quan ha arribat el moment, doncs, han acceptat perquè era millor i perquè ja estava fet. I amb els empresaris passarà exactament igual, és a dir, el lloc de treball aquest serà exactament igual. Nosaltres no volem trencar res, és a dir, no volem trencar res, volem continuar. I si treballa per la SEAT, continuarà treballant la SEAT, o és que la SEAT desapareixerà. És a dir, la SEAT continuarà exactament igual, fabricant cotxes exactament igual. Perquè el tema de la independència és un tema senzillament que nosaltres gestionarem els nostres recursos. Però aquí no es tracta de fronteres ni de res, tot continuarà igual. Si ara representa que el món és global, continuarà exactament igual. És a dir, aquests treballadors, en lloc de treballar dins de l'estat espanyol, treballaran a l'estat català. Però la SEAT existirà igual i de cotxes se'n faran igual. Això és el que us hem de dir. És molt fàcil. És de la mateixa manera. O ara hi ha molts treballadors que se'n van d'aquí a treballar a França o a treballar al Marroc i no passa absolutament res. És a dir, això us hem de dir. Una cosa són els empresaris, que potser no volen, sobretot els del pont aeri, perquè tenen els negocis a Madrid i s'han juntat i s'han creat a l'ombra de l'estat espanyol. Però la gent que treballa per aquests empresaris, el seu lloc de treball continuarà igual, perquè hem de pensar que no passarà res. És a dir, això ho hem de pensar com una separació, com va passar entre Txèquia i Eslovàquia, que es van separar i no va passar absolutament res, o com Eslovènia, que no va passar absolutament res, va continuar tot igual. L'únic que hem de pagar els recursos allà, pagaràs aquí i a poc a poc s'anirà fent, però aquí no es tracta de posar absolutament cap frontera ni canviar res. Si no hi ha fronteres a Europa,
És a dir, això és el que hem d'explicar, és a dir, hem de fer un canvi mental. És a dir, és un canvi mental molt important. L'altra cosa és els empresaris, els grans empresaris, d'acord? Tindran un vot com nosaltres. Els treballadors els han de dir que no els canviarà res, que continuaran cobrant absolutament igual. I el que s'han de preocupar és que aquí es venguin molts cotxes. Però també se'n deuen preocupar ara. És a dir, jo crec que és molt important que ens tranquil·litzem en aquest sentit. És a dir, continuarà absolutament igual. Jo, si cal, doncs nosaltres hi ha una sectorial d'empresaris a l'Assemblea que, si vols, s'hi pots posar en contacte i ells doncs poden venir a parlar i a explicar-ho, perquè aquesta és la seva feina. I companys, amics, tots, gràcies per assistir-hi, ha sigut un ple increïble i estem molt emocionats.